Ferrar. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo eres? Eduard, ens veiem, sort. Més, ja ho veieu, que pots de fibra, vidres de policarbonat, l'important és el pes. És una passada, de veritat, perquè són 450 quilos amb quasi 190 cavalls. Va molt ràpid i fan un derrap. Tots els detalls tècnics. Tots els detalls tècnics de primera mà.